Tenim l'euroordre, però no te poden detenir perquè està en espanyol. Torna demà. Com que torna demà? Deteniu-me, sisplau. Jo vaig arribar a Bèlgica i les putades que jutges espanyol, que són uns Campamento. han enviat l'euroordre en espanyol. Jo me'n vaig anar a la comissaria a dir ei, mira, que estic aquí, que m'he fugat del meu país i no tenc on anar, pues, jo què sé, deteniu-me o feu alguna cosa. I me van dir, mira senyor, que sí, que tenim l'euroordre, però no te poden detenir perquè està en espanyol. És a dir, torna demà. I en plan, però com que torno demà? Deteniu-me, sisplau. He vengut aquí a entregar-me, on vaig? El 7 demà no va arribar, ni l'altre tampoc. Va tardar 33 dies a tenir una resposta de l'estat espanyol i la resposta va ser... Hablem en cristiano. Això no és broma, és a dir, el belga li diuen en sap greu, no podem acceptar l'euroordre en espanyol, l'heu d'enviar en l'idioma oficial de Bèlgica i el tribunal li contesta este tribunal desconoce que idioma és el belga. És a dir... I després ja finalment la varen enviar en anglès i me va trucar la policia i me va dir mira, escolta, que l'euroordre ja ha arribat, passa quan vulguis. I bueno, va. Com podem estar colonitzats per aquesta gent, tio? És com Trainspotting, tio. A sobre estem colonitzats per gilipolles.